Hola, sóc Ana Maria Jiménez, Ana Mari per Empreseguera i per Aspros. Fa 7 anys que treballo a Aspros, a la residència Empreseguera. Vaig conèixer la Fundació Aspros i en concret la residència Empreseguera a través d'una amiga que havia treballat aquí i estava estudiant ell, però me va recomanar a ella. Vaig portar el currículum i aquí estic. Jo sóc auxiliar tècnic educatiu, personal d'atenció directa, i la meva feina consisteix en acompanyar i ajudar a les persones usuàries amb la seva higiene diària, amb l'alimentació, a fer les activitats que fem dintre del centre i fora del centre, com pot ser natació, equinoteràpia, bòquia i altres activitats que fem. El que més m'agrada de la meva feina és el tracte amb les persones. M'agrada molt el carinyo que rep i els vincles que es creen amb les persones usuàries i amb les mateixes famílies. És molt agradable arribar a treballar i que te rebin amb una abraçada o amb petons. De Aspros destacaria sobretot el personal, els treballadors, però sobretot el personal d'atenció directa, perquè donen molt de la seva vida, de les seves relacions, hi ha una vinculació molt estreta i crec que fan una feina molt important a la vida de les persones usuàries.